saps? La Carme avui ja ha rebut el seu rosari, però no li ha comprat el seu padrí jove, sinó que li ha donat el seu padrí. Un penjoll que, per tradició, van a comprar cada any al Font Fondo. Jo me'n recordo quan era petit, també venia aquí i el meu padrí me comprava també un rosari. I sortia amb ell posat, per presumir. Aquí es fan tant rosaris com panellets amb receptes tradicionals. Així i tot, els dolços s'adapten per arribar als nous temps sense perdre'n l'essència. Un exemple en són els panellets, que ara es fan amb diferents gustos. Sí, sí, siempre intentamos hacer la tradición y siempre innovar un poquito más, darle un toque de lo moderno, porque a la gente también le gusta probar cosas nuevas y como es solo en esta época... Normalmente compramos normal de pinyols y llavors un pot de maldar y aquests sabors nous que fan ara, pues, anem variant un poc. I tot i que cada vegada els rosaris de llepolí es guanyen més terreny, les botigues tradicionals troben que els clients valoren la feina artesana dels pastissers. Verdad que sí que hay mucha gente que quiere los de gominola, pero es para niños más pequeños. Ya a partir de una edad sí que empiezan a pedir de galleta o de panayets y esto es muy emocionante. Sí, la verdad la gente ha empezado a dar cuenta de lo que es artesanal. Yo lo noto cada vez más. Al forn del teatre fan el rosari amb la recepta més tradicional i els seus preus oscil·len entre els 20 i els 30 euros. El rosario tradicional lleva los panayets, el pan de mort, y lleva roscones de anís, i galletes de xocolata. Enguany molts padrins joves han comprat els rosaris per als seus fillols amb temps, però sempre hi ha moment per una compra de darrera hora. Ai, i això fa que sigui molt esponjós. Després tenim el rató d'ametlla. No, vale, aquesta, visto, no? Sí. Vale.